Luis García Luigi, el presumpte cervell de la trama de corrupció urbanística del cas Pretòria, ha negat que la seva participació en l'operació de Badalona suposés cap irregularitat. L'exdiputat socialista ha admès tenir relació amb el llavors conseller delegat de Marina Badalona, Juan Felipe Ruiz, però ha negat que intentessin modificar cap adjudicació dels solars, afirmant que tot va seguir els procediments reglamentaris. Luis García Luigi ha estat un dels 4 acusats que han passat de moment per l'Audiència Nacional en aquest judici pel cas Pretòria. La resta, fins un total d'11, ho faran a partir de dijous de la setmana vinent. Tornant a la part que ens afecta, la de Badalona, Luigi ha acceptat haver cobrat comissions del 4% per la transferència final dels terrenys del port i haver-se-les repartit amb els exalcàrrecs convergents Macià Alavedra i Lluís Prenafeta. Ha explicat que van presentar constructors coneguts perquè en compressin el solar i que els pagaments que es van derivar de les gestions eren legals. Sobre conversa telefònica amb Juan Felipe Ruiz, Luigi ha explicat que es tractava d'un diàleg informal en el qual el càrrec de Marina Badalona li demanava a ell consell com a expert immobiliari sobre quins inversors podrien adquirir el solar del futur port de Badalona. La fiscal ha qüestionat si García va intervenir perquè el primer concurs de venda del solar per 14 milions d'euros per part de l'ICO quedés desert, un moviment que ha negat. ¿Fue usted de alguna forma quien intermedió con María Badalona para que pudiera adquirir estos terrenos? No, yo no hice absolutamente nada. Con Marina de Badalona tiene su consejo de administración, toma sus decisiones de forma autónoma, no pinto nada, ni he tenido ninguna intervención. ¿Negoció usted algo con Felipe Ruiz Sabido? No. ¿Sabe usted si tenía dinero para hacer frente a los 14 millones de euros que costaban estas fincas, María Badalona? Marina Badalona yo creo que no estaba en disposición en esa época de poder adquirir la finca del ICO. Durant mig any passaran per l'Audiència Nacional 11 acusats de tràfic d'influència, suborn i blanqueig de capital, a més de prop de 150 testimonis. Sònia, els escorcolls es van fer l'any 2009, quan la Guàrdia Civil va registrar els ajuntaments de Santa Coloma, Sant Andreu de Llavaneres i Badalona. Com funcionava la trama? Doncs sí, la presumpta trama de corrupció urbanística afectava els 3 municipis i els escorcolls van estar impulsats pel jutge Baltasar Garzón. Aquell mateix dia es van detenir 9 persones, entre elles l'exalcalde de Santa Coloma, Bartomeu Muñoz, els exalts càrrecs de Convergència, Macià Alavedra i Lluís Prenafeta, i el presumpte cervell de la trama, l'exdiputat socialista Luis García Luigi. Parlàvem d'això, d'aquesta presumpta trama urbanística. Com s'organitzaven? En què consistia? El modus operandi consistia en adquirir terrenys públics de poc valor a través d'empreses i posteriorment modificar-ne els usos i tornar a vendre'ls per un valor molt superior. Sempre eren els intermediaris els que s'embutxacaven la major part dels beneficis. Els principals 4 assenyalats per la investigació haurien guanyat entre 2 i 15 milions d'euros. El cas Pretòria en total abasta operacions per valor de 45 milions d'euros, 14 dels quals van afectar Badalona. Els fets es van produir entre el 2002 i el 2004, quan 4 dels acusats van intervenir per revaloritzar uns terrenys a l'entorn del port a canvi de quantioses comissions. Com dèiem, les declaracions dels acusats van començar dilluns amb la petició dels advocats defensors de 3 dels imputats, entre ells l'exalcalde de Santa Coloma, Bartomeu Muñoz, que el tribunal no tingués en compte les escoltes telefòniques com a proves perquè es van fer, deien, amb poques garanties judicials. Segons la jutgessa del cas, però, les escoltes telefòniques s'ajusten als criteris judicialment establerts. Sònia, Bartomeu Muñoz va ser el primer en declarar, que és el que va explicar. Doncs va negar que Luis García Luigi liderés l'Ajuntament a l'ombra, conjuntament amb ell. L'exalcalde colomenc va admetre la seva amistat amb Luis García Luigi des dels anys 70, però va afirmar que mai havia fet servir l'Ajuntament pel cobrament de comissions. També es va negar a respondre a les preguntes referents a les escoltes telefòniques entre ell i Luis García. Demanen per ells 6 anys de presó i 10 mesos i una multa de 5,3 milions d'euros. Bartomeu Muñoz ha declarat durant unes 3 hores en un interrogatori que s'ha centrat en l'operació Pallaresa, el projecte urbanístic que va donar origen a l'edifici Cúbics de Santa Coloma. L'acusat ha negat que conegués la relació de García amb les empreses que van encarregar-se del projecte, tot i la relació estreta d'amistat que els unia. Durant el judici s'han pogut sentir les escoltes telefòniques entre Muñoz i Luigi, en les quals l'excàrrec socialista parlava de perfilar el plec de condicions amb el llavors regidor d'Urbanisme colomenc, Manuel Dobarco.
Sí, yo tengo el pliego encima de la mesa que no me vale lo que me han hecho, y entonces mañana que estaré con el Manolo, miraré de acabarlo de perfilar con él. Porque esto que me han hecho es tan radicalmente diferente a lo que yo quiero, y entonces ahora estoy pensando cómo coño hago para que el que venga, doctor Ferran, nos pague en dinero la mitad del valor del solar que tiene el Manolo tasado en el convenio con el Ayuntamiento. La Fiscalia afirma que Muñoz va deixar que García dirigís aquest projecte i que aquest va quedar-se amb més d'1,5 milions d'euros en comissions durant la planificació i la construcció. Segons l'acusació, la requalificació dels terrenys per fer el projecte va suposar unes plusvàlues de 18 milions d'euros i que 12 d'aquests milions es van convertir en beneficis de la trama. Yo nunca he utilizado el ayuntamiento para manipular ningún concurso y tampoco he tenido empresarios de mi entorno. ¿En algún momento usted obtuvo algún beneficio propio derivado de la adjudicación de algún concurso público? Nunca he tenido ningún beneficio propio. Bartomeu Muñoz també ha estat preguntat per la relació amb la interventora provisional Maite Carol, un dels càrrecs públics de l'Ajuntament que suposava donar llum verda al canvi d'usos del projecte urbanístic de la Pallaresa. A les escoltes telefòniques, tant l'exalcalde com Luigi desqualifiquen amb insults Carol i arriben a parlar de demanar a la Generalitat que la faci fora del consistori. Tot i les escoltes, l'acusat nega que hi hagués cap problema. Abans comentaven la forma en què el presumpte cervell de la trama, Luis García Luigi, havia negat cap irregularitat en el solar que afectava Badalona, però Luigi també va parlar de Santa Coloma de Gramenet, del cas Pallaresa, en concret de l'edifici Cúbics. Sí, en referència a l'operació Pallaresa, Luigi també ha negat el seu paper d'aconseguidor d'adjudicacions d'obres per a empresaris afins. L'exdiputat socialista ha admès reconèixer bona part de les escoltes telefòniques, però les ha desvinculat del tràfic d'influències del qual se l'acusa. La fiscal Ana Cuenca ha insistit en l'actuació de García per aconseguir una revalorització exprés dels terrenys on ara s'aixeca l'edifici Cúbics, juntament amb l'exalcalde Bartomeu Muñoz i diversos empresaris. Tot i admetre que va participar professionalment en la iniciativa urbanística, Luigi ha negat haver intervingut mai en cap projecte de l'Ajuntament de Santa Coloma. Les declaracions han quedat aturades fins al proper 23 de març. No obstant, haurem d'esperar uns dies, Sònia, per veure passar per l'Audiència Nacional els diferents testimonis, entre ells algunes figures polítiques de la ciutat. Sí, l'exgerent de Marina Badalona, Juan Felipe Ruiz, imputat només inicialment, serà un dels declarants i es personarà a l'Audiència Nacional a Madrid el 28 de juny, el mateix dia que Xavier García Albiol i el regidor del PP, Ramon Cuenca. Uns dies abans, el 22 de juny, ho faran l'exalcaldessa Maite Arquer i l'exregidor socialista Francesc López Guardiola.